Avui, com que és diumenge i a més fa bon dia, farem paella. Res que veure amb la paella valenciana. Més aviat seria una paella a la catalana o la paella d'en Jordi. Farem servir 100 grams d'arròs per cap, gambes i escamarlans, una sípia, també farem servir la salsa per afegir-la a la salsa de tomàquet, musclos i cloïsses, costella ibèrica, que hi dona molt bon gust. Faré una salsa de tomàquet amb tomàquet, una mica d'all i una mica d'anyora. Jo en aquest cas l'agafo ja la polpa i jo hi afegeixo. Una mica de pebrot verd i una mica de pebrot vermell per al sofregit. Un bon fumet de peix. I l'oli d'oliva. Posem a escalfar l'oli. Un bon raig. Quan tenim l'oli calent, hi tirem la costella, que es faci ben torradeta. Quan la costella està torradeta, la reservem. Jo la poso al costat de la paella. I ara Courem gambes i escamarlans. Només vol posar la paella. L'oli està molt calent. Ja el farem assaient. I a continuació hi posem el pebrot. Quan el pebrot ja està així que s'ha agafat color, a mi m'agrada coloret, i tirem la sípia. En aquest punt deixem el foc, al mínim, perquè es vagi fent a poc, ja ho posem tot. Bueno, han passat uns 10 minuts des que hem tirat el tomàquet que portava incorporat la nora i l'all, i la tinta, la salsa de la sípia. Ara ja el sofregit ja està fet, i ara hi tirem l'arròs. Hi tirem l'arròs que s'empapi bé amb tots els aromes del sofregit, i apagarem el foc fins a l'hora de tirar-hi l'aigua, perquè a casa es pugui. Bueno, s'acosta l'hora de dinar i hem de tirar el fumet. Jo en tiraré 6 cullerots, més o menys 3 per cada 100 grams. No sé com. I després veurem si n'hem d'afegir o no. Quan falten 7 o 8 minuts, dels 18 minuts que em sembla que no ho he dit abans, de cocció de l'arròs, i posem els bitxos, m'agrada posar-los que quedin monos, i l'altra gamba, i així s'escalfa. També posem els musclos. I les petxines, les cloïsses. Bueno, han passat els 18 minuts i jo diria que això està al punt. Tanquem el foc i ja la podem treure.
Bon profit.